El president del Consell Econòmic i Social de les Terres de l'Ebre, Josep Maria Franquet, ha calculat que la inacció del govern de l'Estat per compensar la falta de sediments durant els darrers 80 anys ha tingut un cost per al Delta d'uns 600 milions d'euros. D'altra banda, Franquet ha donat suport a la taula de consens que reclama mantenir la morfologia actual del Delta o fins i tot recuperar els terrenys perduts. Benvinguts a l'informatiu al dia Territori Sénia, és dilluns 31 de maig. Avui, a més d'aquesta notícia, també destaquem altres titulars importants de les nostres comarques. Els veïns i veïnes de Poblenou del Delta han votat a favor de limitar l'accés als vehicles forans durant la Setmana Santa i l'estiu per tal d'evitar la massificació turística. La decisió s'ha pres este diumenge en la consulta realitzada. En dos dies comencen els treballs per retirar el monument franquista de la Batalla de l'Ebre de Tortosa. El col·lectiu que demana la reinterpretació del monument ho considera un insult cap als tortosins, mentre la Comissió per la Retirada demana celeritat i deixar-se de simbolismes. El CEIP Mare de Déu de Vallivana de Morella ha participat en el Campionat Nacional de Robòtica Amazon Challenge. En total hi han participat 26 grups, 3 d'ells s'han classificat per a la final. El CRA Els Ports participa en el projecte L'Escola Dansa, una iniciativa que pretén fomentar la creativitat artística mitjançant el treball cooperatiu entre les escoles i les bandes de música i que s'inspira de l'Escola Canta, una experiència de caràcter musical que es va crear en l'any 2017-2018. El president del Consell Econòmic i Social de les Terres de l'Ebre, Josep Maria Franquet, ha calculat que la inacció del govern de l'Estat per compensar la falta de sediments durant els darrers 80 anys ha tingut un cost per al Delta d'uns 600 milions d'euros. Alguns propietaris consideren que els ha perjudicat des de la construcció dels embassaments i de les centrals hidroelèctriques i ara reclamen al govern central una compensació milionària. La inacció del govern espanyol per compensar la falta de sediments durant els últims 80 anys han tingut un cost per al Delta d'uns 600 milions d'euros. Això és el que calcula un informe en què ha participat l'enginyer Josep Maria Franquet per encàrrec d'un grup de propietaris que consideren que l'Estat els ha perjudicat des de la construcció dels embassaments i de les centrals hidroelèctriques a la segona meitat del segle XX. De fet, ara reclamen a l'Estat una compensació milionària. S'han fet estudis i jo aquí tinc que felicitar a un conjunt de propietaris del Delta que han sigut valents, un conjunt no excessivament nombrós, i ha presentat una reclamació a l'Administració General de l'Estat en aquest sentit per a exigir que se li retornen i se li paguen una sèrie de perjuís que l'actuació o la no actuació, o millor, la inacció administrativa de l'administració de l'Estat ha produït els propietaris del Delta. Promouen tota una sèrie d'embassaments, bàsicament per a la producció d'energia hidroelèctrica. És evident que això beneficia el conjunt de la societat recipiendària de l'energia elèctrica. Però també és evident que això perjudica enormement a uns pocs que estan al final del riu que es deixen de privar dels sediments, del colmateig, etcètera, etcètera, i de la pròpia progressió natural ecològica del Delta. Llavors, què s'ha de fer i què es fa a tots els països d'Europa? Els perdedors han de ser compensats. Franquet ha detallat que els danys de la inacció de l'Estat sobre el Delta surten de valorar qüestions com la pèrdua de terrenys productius o la salinitat dels camps, que han afectat negativament el conreu de l'arròs. Un cop això, resulta que la valoració de totes aquestes circumstàncies puja de l'ordre de gairebé 600 milions d'euros per a tot el Delta. D'això ningú no ha parlat. 600 milions d'euros, no hi arriba, 570, 580 milions. Hi ha 540 milions degut a 5 factors. 5 factors, ho tinc per aquí apuntats. En primer lloc, la salinitat. Per efecte de la falta de sediments i per efecte de la subsidència, ha pujat la sal
i s'ha produït una minva important en els rendiments de l'arròs. I aquesta minva important, en aquests 40 anys, se pot calcular, se pot valorar perfectament des del punt de vista econòmic, i ascendeix una quantitat important, una quantitat de molts de milions. Concretament, si no recordo malament, 232 milions d'euros. Poblenou del Delta restringirà l'accés als vehicles forans durant la Setmana Santa i a l'estiu per tal d'evitar la massificació turística. Així ho ha decidit el veïnat en una consulta realitzada aquest diumenge, on hi han participat 107 de les 171 persones majors de 16 anys empadronades. Un èxit de participació per a l'Ajuntament d'Amposta, municipi a què pertany aquesta pedania. Per segona vegada, l'Ajuntament d'Amposta ha organitzat una consulta popular al Poblenou del Delta. Si la primera va ser per decidir el seu alcalde pedani, en esta ocasió ha sigut per escollir el nou model de mobilitat en este petit nucli urbà en ple cor del Delta de l'Ebre. Jo crec que el resultat ha sigut satisfactori, primera per lo desenvolupament normal de la consulta. De 171 persones que havien sigut cridades a votar, n'han votat 107 i ha guanyat, jo crec que per una majoria aclaparadora, no? De 82 vots a 20, lo sí. Per tant, 82 persones han votat que sí que estan d'acord en que es restringís l'accés de vehicles i 20 han votat que no. Farem un carrer principal, que serà el d'accés, no? Que donarà sortida a tots els carrers interns per als veïns, i després la mobilitat reduïda no afecta, evidentment, a tot el perímetre, a totes les rondes en les quals se podrà aparcar també i circular. Jo crec que el més satisfactori de tot és, quan no sabem ben bé, no?, què és el que opina la ciutadania, preguntar-ho. Ho han preguntat, ha sortit que sí que ho volen i ho tirarem endavant. El Poblenou del Delta rep cada vegada més turisme per l'alta qualitat gastronòmica dels seus restaurants i l'immillorable espai en què es troba. Això ha provocat que cada vegada hi hagués més afluència de vehicles, dificultant el dia a dia del veïnat. Com estem convençuts de que la gent que ve a Poblenou a dormir, a dinar o a gaudir, no?, de tot l'entorn, no venen a buscar aparcar el cotxe davant del restaurant i anar-se'n a casa, venen a buscar alguna cosa més. Venen, doncs, a passejar pel poble, a mirar la seva singularitat arquitectònica, i per tant això ho faran igualment, deixant el cotxe aparcat a un dels aparcaments dissuasoris que farem i poder accedir caminant al lloc on vagin a dinar. Ara l'Ajuntament començarà a preparar una primera fase per adequar l'entorn del Poblenou als aparcaments de vehicles com a mesura provisional este estiu i dur a terme les tasques necessàries per a la Setmana Santa de 2022. Amb una preocupació menys, ara només queda solucionar la licitació i millora de la carretera que uneix el Poblenou amb la Ràpita. L'Espardenya serà el fil conductor del procés participatiu que ha iniciat el municipi de Villores en col·laboració amb la Universitat Jaume I, un projecte basat en la participació ciutadana on els veïns i veïnes del municipi han de reflexionar sobre quin poble volen i com construir una comunitat creativa que millore la vida al municipi. La decisió es va prendre aquest dissabte durant la reunió mantinguda amb els tècnics de l'UGI. El poliesportiu de Villores ha acollit la primera reunió presencial del procés participatiu que s'inicia al municipi amb la col·laboració de la Universitat Jaume I i l'acompanyament d'Heterotòpia. En aquesta primera presa de contacte, els veïns i veïnes de Villores han escollit el fil conductor del procés participatiu, que en aquest cas serà l'Espardenya. Ells mateixa, com és un projecte de participació ciutadana, li s'han preguntat i han pensat que l'Espardenya, el concepte de l'Espardenya és molt interessant perquè n'hi ha una tradició molt important així de fer l'Espardenya. Doncs és un poquet el fil conductor va ser com es feia l'Espardenya, en quins llocs se venien les espardenyes, se venien tots els productes, on s'agafava la matèria prima i tot això, i anem a començar a treballar aquest tema per a fer conèixer el projecte. Ha sigut un dia de pluja d'idees, però és molt il·lusionant perquè sí, n'hi ha ja moltes idees com fer murals, explicant com se feia l'Espardenya, fer instal·lacions de peces fora al carrer, fer projeccions. Sí, n'hi havia ja idees d'itineraris per als turistes i també per a la gent del poble o la gent flotant, la gent que ve els caps de setmana
i la gent jove que aprenga també a treballar l'espardenya, que és molt bonic. Ens pareix una idea molt bonica i molt interessant. El procés participatiu de Villores és molt semblant al projecte d'acompanyament que es va dur a terme a Almedíjar a través del programa d'extensió universitària de la Universitat Jaume I i la gestió d'heterotòpia per revertir la situació del despoblament. De la mateixa característica que es planteja ací, han fet, sobretot el més recent ha sigut en Almedíjar, que han fet un treball, un procés de participació ciutadana per a revertir la despoblació, i ho hem aconseguit. En un any han vingut 30 persones, s'ha obert l'escola i s'estan fent diferents projectes de vivenda, un pai de vivenda, un obrador compartit, i, bueno, i això ho han fet amb la força de la gent i amb la participació. Des de l'equip de govern de l'Ajuntament de Villores es mostraven molt satisfets amb la participació dels veïns i veïnes i del projecte del programa d'extensió universitària i l'acompanyament d'heterotòpia. Deltebre ha iniciat el procés de participació ciutadana per confeccionar l'agenda d'acció climàtica. L'alcalde Lluís Soler ha detallat que aquesta serà un punt d'inflexió per dibuixar el Deltebre del futur amb criteris de sostenibilitat. Deltebre ha iniciat el procés de participació ciutadana per confeccionar l'agenda d'acció climàtica. Ho fa just el dia que compleix 44 anys des de la seva segregació. L'alcalde de Deltebre, Lluís Soler, ha detallat que aquesta serà un punt d'inflexió per dibuixar el Deltebre del futur amb criteris de sostenibilitat i vinculant el compromís de seguir avançant en relació amb els objectius de desenvolupament sostenible de les Nacions Unides. I en este cas, en este logo, no, de l'Ajuntament de Deltebre 2030, en esta web deltebre2030.cat, la idea és que poguéssim prioritzar aquell compromís que tenim en la ciutadania de continuar fent avançant Deltebre de forma correlacionada en el que són els objectius de desenvolupament sostenible. En aquest sentit, el passat mes de novembre de 2020 es va iniciar una diagnosi interna a l'Ajuntament de Deltebre per establir el context i radiografiar les diferents actuacions i projectes que s'estan desenvolupant. A partir d'aquí, els veïns i veïnes podran aportar la seva opinió i posteriorment s'elaborarà un pla d'acció per encaminar Deltebre en la línia de desenvolupament sostenible. El document d'actuació final es presentarà a l'estiu. Això és dibuixar futur, però és fer-ho també des de la mà de la ciutadania i per això en aquest procés de participació ciutadana que avui comença, en aquesta activació de la web, en aquestes enquestes presencials, en aquestes enquestes telemàtiques, en aquests tallers de participació, durant tot el mes de juny farà pues, que incentivarem al màxim a la ciutadania del Tebre perquè puguin aportar la seva preocupació, la seva inquietud i que durant l'estiu ja poguéssim presentar una agenda d'acció climàtica que ens visualitze a l'any 2030 en totes les accions públiques i que de cara a l'any 2022 poguéssim treballar un pressupost que alineat en el pla de mandat de l'Ajuntament de Deltebre i del grup de govern de l'AIREM també ens permeti adaptar-lo als ODS de forma molt més clara i rigorosa. Durant gairebé un mes, la ciutadania de Deltebre podrà mostrar la seva opinió a través de la pàgina web habilitada per a la confecció de l'agenda. Es tracta de deltebre2030.cat. Paral·lelament, també es podrà portar l'opinió a partir d'enquestes de percepció a peu de carrer i punts d'informació que s'habilitaran al llarg de les properes setmanes. La plataforma per les pensions públiques de Vilafranca s'ha sumat a les mobilitzacions que s'han convocat durant el cap de setmana arreu de l'Estat amb l'objectiu de defensar el finançament públic dels serveis essencials de la societat, així com per un sistema de pensions públiques i dignes. Des de les plataformes en defensa de les pensions públiques exigeixen també una auditoria dels comptes de la Seguretat Social per a demostrar la viabilitat de les pensions. Nosaltres som conscients de que durant aquests anys atrás hi havia una guardiola de les pensions molt regran, en els governs de Mariano Rajoy se va esgotar per la crisi econòmica, però ara nosaltres exigim que se faci una auditoria de la Seguretat Social, perquè creiem que amb les cotitzacions dels treballadors el sistema públic de pensions és viable. Per què ve l'auditoria? Perquè sabem que dins de la Seguretat Social se comptabilitzen despeses
que no correspondrien a, diguem, al tema de les pensions, com és, per exemple, les pensions no contributives o les despeses de personal i d'administració i de funcionament de la Seguretat Social. Que això creiem que haurien d'estar reflectides en els pressupostos generals de l'Estat, com estan la majoria de les partides dedicades a educació, diguem, sanitat, carreteres, l'exèrcit, la Casa Real, etcètera, etcètera. I que s'haurien de dedicar, diguem, a les... La Seguretat Social s'hauria de fer càrrec de les cotitzacions dels treballadors i de les pensions públiques. En només dos dies comencen els treballs per a retirar el monument franquista de la Batalla de l'Ebre de Tortosa, però no serà fins a mitjans de juliol quan comencen a desmuntar l'estructura metàl·lica. Aquesta fase s'iniciarà el 18 de juliol, 85 anys després del cop d'estat de 1936. El col·lectiu que demana la reinterpretació del monument ho considera un insult cap als tortosins, mentre la Comissió per la Retirada demana celeritat i deixar-se de simbolisme. Aquest dimecres està previst que el Departament de Justícia doni el tret de sortida als treballs per retirar el monument franquista a la Batalla de l'Ebre de Tortosa. Començarà amb un estudi geotècnic sobre el terreny de la platja fluvial del marge dret del riu. Això servirà per situar una grua mòbil de grans dimensions a peu de riu. A partir d'aquí començaran les tasques de desmuntatge. S'aixecarà una bastida al voltant del monument i uns operaris tallaran l'estructura metàl·lica a trossos, mantenint els principals elements escultòrics, mentre que la grua gegant els anirà retirant. Això començarà el 18 de juliol, just quan farà 85 anys del cop d'estat de 1936, una data simbòlica que els defensors de la reinterpretació del monument consideren un insult, mentre que els que en demanen la retirada la veuen innecessària. Només podem dir que la Generalitat tracta el poble de Tortosa com una societat ignorant i és un insult a la paraula democràcia. I els nostres representants ens han donat l'esquena i de fer allò que és, segons el resultat de la consulta, a no fer res o tot el contrari. En veritat pensem que és una data innecessària que es posés damunt la taula i més aviat contraproduent. Que comencen les obres, que esperem que les obres d'execució de la retirada del monument vagin a bon ritme i que no tinguéssim sorpreses pel camí. El pròxim dilluns el ple de Tortosa votarà la moció popular que presenta el Corembe, acompanyada de 1.500 signatures. L'Ajuntament es posicionarà sobre si cal reclamar a la Generalitat que ature la retirada del monument. El Departament d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural s'ha compromès davant Unió de Pagesos a reforçar els controls als magatzems de cara a la propera collita de garrofa per a frenar els robatoris al camp. Els pagesos alerten que enguany es poden intensificar encara més els furts, ja que es preveu que el preu de la garrofa pugui superar l'euro per quilo, un preu extraordinari que els pagesos temen que es puguin traduir en més robatoris. La collita de garrofes es presenta enguany complicada per als pagesos, ja que temen que es reproduïsca l'onada de robatoris que han patit en els darrers anys. Es preveu una davallada en la producció de garrofes, el que farà incrementar el preu per sobre de l'euro el quilo, un preu extraordinari, segons els pagesos, que temen pugui incentivar i intensificar encara més els robatoris al camp. Davant d'esta previsió, la Unió de Pagesos va reunir-se ja la setmana passada amb el Departament d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural, per tal de posar-los sobre avís del que pot passar esta pròxima campanya si no s'intenta buscar una solució als robatoris al camp. Per als pagesos, la solució passa per intensificar els controls als magatzems que compren les garrofes i exigir un certificat de traçabilitat del producte per garantir que no hagi estat robat. Perquè per molt que vagis a buscar el típic delinqüent que va en una furgoneta vella a robar pels trossos, n'hi ha 100 d'estos. S'ha d'anar a la soca i la soca és anar al magatzem que compra el gènere robat. No hi ha res més. S'ha d'anar al màxim allí, s'ha de buscar traçabilitat i se li ha de demanar a la persona que ha robat o al magatzem el mateix que ens demanem a la pagesia, que és traçabilitat, control, d'on prové cada producte i al final, en definitiva, portar un control total de tot. Malgrat el compromís del Departament d'intensificar la vigilància, des de la Unió de Pagesos lamenten que no s'hagi avançat en la legislació i en una nova normativa que permeta augmentar el grau de control en la traçabilitat de la garrofa.
Un total de 78 alumnes del CEIP Mare de Déu de Vallivana de Morella han participat en el Campionat Nacional de Robòtica Amazon Giants, un repte virtual on l'objectiu era programar un robot anomenat Hèrcules capaç de lliurar un regal d'aniversari en el temps establert. El Campionat Nacional de Robòtica Amazon Challenge ha concentrat més de 500 alumnes de centres de primària de tot l'estat amb un total de 280 equips, dels quals 26 han estat representats per alumnes de tercer i sisè de primària del Col·legi Públic Mare de Déu de Vallivana de Morella. Tres d'ells s'han classificat per a la final. El mestre de primària, José Lequerol, valorava així la seva participació. Sí que és veritat que de la primera fase que hi havia, els millors passaven, diguem, a una final i pràcticament tots els equips han aconseguit que passaren a aquesta final. Després veurem pues, quin resultat acaben de treure, però bueno, realment l'objectiu està complit perquè era que passaren una estona divertida i que aprengueren com programar i pues, la valoració és molt positiva. Així, l'Amazon Challenge consisteix en programar un robot anomenat Hèrcules per a lliurar un regal d'aniversari mitjançant la plataforma Coder Z. La primera fase, diguem, era tenien que fer unes missions que ja havien pogut practicar a casa. Llavors es tractava de veure, es cronometraven més que res, quan els costava fer aquestes missions. Els millors equips que traien aquests resultats passaven a aquesta fase final i aquesta fase final sí que ja no l'havien practicat, no sabien el que podia eixir. En aquest repte virtual l'alumnat aprèn els conceptes bàsics d'informàtica, però també com funciona la fàbrica d'Amazon, on han de programar el robot i l'entorn en tres dimensions d'aquesta. El suport és el saber seqüencialitzar les coses, el saber que una cosa per fer una cosa, per arribar d'un punt a un altre no és fer una cosa fàcil i anar fins allí, sinó que hi ha que anar pas a pas, saber pues, els passos intermitjos per poder aconseguir les coses, a part de pues, entrar en un poc el tema de robòtica, que ara pues, cada vegada més està més... és una cosa que se coneix més i que va més, i realment el saber treballar en grup, són grups de tres, i pues, el saber organitzar-se, i pues, el toca tot el que és un poc el tema de la informàtica, que és vital ara mateix pues, al seu futur, segurament. El Col·legi Públic Mare de Déu de Vallivana de Morella ha estat un dels centres amb més representació, amb un total de 78 alumnes. El CRA Els Ports participa en el projecte L'Escola Dansa, un projecte educatiu interdisciplinari creat per la Conselleria d'Educació, Cultura i Esport mitjançant la Direcció General d'Innovació Educativa i la Regidoria d'Educació de l'Ajuntament de Castelló de la Plana, en què conviuen la dansa, la música i l'audiovisual. L'Escola Dansa sorgeix de l'Escola Canta, una experiència de caràcter musical que va néixer el curs 2017-2018 adreçat a l'alumnat de 5è i 6è de primària del País Valencià. Enguany, però, a causa de la pandèmia, s'ha hagut de reinventar i adaptar a les mesures sanitàries. Tot i això, l'objectiu segueix sent el mateix. L'Escola Dansa és un projecte on hi ha diverses disciplines, música, dansa, audiovisual, creat per la Conselleria d'Educació i en la col·laboració d'Innovació Educativa, que ve, com has dit, de l'Escola Canta. El que passa és que pel tema del Covid, com enguany no ens podíem ajuntar en tants xiquets, perquè l'any passat així ho van fer en tots els alumnes de la comarca, per això no podia ser, han canviat la forma de l'Escola Canta per l'Escola Dansa. En el projecte hi participen més de 3.000 alumnes de 5è i 6è de primària del País Valencià, entre ells l'alumnat del CRA Els Ports integrat per La Mata, Olocau del Rei i Forcall. Estava enfocat sobretot per alumnat de 5è i de 6è. El que passa, així a les escoles rurals tenim, per exemple, en Olocau i La Mata, que són aules multinivell d'alumnes de primera a 6è, i hem tingut que practicar en alumnes de les diferents edats. Això també ha sigut un hàndicap, ha sigut dificultós. Així, el projecte ha consistit en preparar una coreografia que posteriorment s'enregistrarà per a editar un vídeo documental que recollirà tot el treball que han realitzat durant aquest curs els diferents centres participants. La idea de l'Escola Canta i l'Escola Dansa era fer una trobada a nivell comarcal de tots els alumnes més les bandes de música que podien participar. El que passa és que pel tema del Covid això era inviable i aleshores han canviat el format a fer un documental en totes les escoles. Amb aquests projectes pretén fomentar la creativitat artística mitjançant el treball cooperatiu entre les escoles i les bandes de música. Dansa!
La Torre del Comte, un menut poble del centre del Matarranya, té un projecte cultural ben ambiciós entre mans. Mitjançant diferents iniciatives es vol convertir el poble en un espai de diàleg i igualtat a través del record del passat, però mirant al futur. Fa uns mesos van començar a recopilar la memòria viva dels veïns més grans de la localitat i ara han pintat dos murals amb la dona, la bellesa i la pau com a eixos conductors. De la mà de la muralista Chus Montejano, la Torre del Comte ha plasmat en les seues parets dos murals on es reivindica el paper de la dona i l'ancianitat en la construcció d'un futur basat en la pau i el diàleg. En una de las paredes he plasmado la imagen de dos ancianos que reclaman amor y respeto porque son el futuro que nos espera. Y en esta pared del cole pues he plasmado la imagen de una niña protegiendo al mundo como símbolo de la necesidad de la presencia de la mujer en el diálogo, ¿no? por la paz en el mundo. Amb estos treballs, des de la localitat volen fer ben visible la situació de la dona i la gent gran. Son dos elementos que históricamente han sido, yo no diré menospreciados, pero sí olvidados muy a menudo y a veces de una manera dramática. Estoy refiriéndome, por ejemplo, a los ancianos muertos en manada en toda España debido a la pandemia, y me estoy refiriendo al tema de la violencia de género, que es algo absolutamente inaceptable. Amb estes idees sobre la taula, es van posar en contacte amb l'artista Chus Montejano, d'origen manxec, però afincada a Lleida. El alcalde me explicó un poquito cuál era su idea, su proyecto, que es un proyecto muy ambicioso y muy bonito. Y a partir de aquí empezamos a generar imágenes. Él me dio los textos y a partir de los textos y de su charla, de su concepción de proyecto, pues yo generé lo que acompañaba, ¿no? A nivel estético y de imagen. I de tot este treball conceptual han eixit dos grans murals que es quedaran a la torre com un testimoni del compromís del poble amb estos temes. Però això no es quedarà aquí, ja que estos murals són una petita part d'un gran projecte que tenen a la localitat. La idea es convertir al pueblo en una especie de gran museo, ¿no? Vivo, siempre vivo, con los vecinos y con la vida que se hace cotidiana y con el recuerdo bien conservado de cómo fue y cómo podríamos evitar que vuelva a reproducirse una cosa así. La torre va quedar pràcticament arrasada pels bombardejos aeris durant la Guerra Civil. Perquè no s'oblide tot este passat, volen actualitzar el museu que ja tenen amb testimonis dels mateixos veïns i la recopilació de material fotogràfic. Un projecte ambiciós que pretén recuperar el passat per construir un futur millor. L'Escó va aconseguir una victòria important per conservar el liderat del subgrup 2A de la Primera Catalana i mantenir les opcions per fer la promoció d'ascens. També la Rapitenca va guanyar aquesta jornada. L'Escó va aconseguir una victòria important per conservar el liderat del subgrup 2A de la Primera Catalana i mantenir les opcions de fer la promoció d'ascens. Els riberencs van superar el Sant Ildefons per 0-2. Va ser un partit en el que els locals van sortir a per totes, però els de Germán Inglés van poder crear perill. Al minut 19, Adri va enviar una rosca al pal i un minut més tard, el mateix jugador va anotar el 0-1. Abans del descans, un penal sobre Pol Benito el va transformar en Marcial amb el 0-2. A la segona meitat, l'Escova domina més i va gaudir d'alguna opció per augmentar l'avantatge. Ara només queden dues jornades de fase regular en les que l'Escó rebrà el Viladecans i visitarà el Vistalegre. Germán Inglés, tècnic de l'Escó, valora la victòria. Un partit molt dur, molta calor, en un camp que tan irregular i, a més, no l'han regat abans de jugar, cosa que ens ha perjudicat, penso jo, a l'hora d'intentar potser jugar una miqueta més. Ens hem tingut que molt de, bueno, a lo que tocava el partit, molt de joc directe, de segones jugades, del defensar bé aquestes accions de joc directe continu del Sant Ildefons, i penso que l'equip ha fet un treball molt, molt bo, una actitud molt bona. La veritat és que hem d'agrair als jugadors l'esforç i, bueno, i quan hem pogut sortir al contracop. Per la seva part, la Rapitenca va superar el ja descendit Catllà per 1-4 i segueix a la zona alta de la taula.
I fins ací l'informatiu al dia Territori Sénia d'avui. Aquestes han estat les notícies més destacades del dilluns 31 de maig. Que tinguem una molt bona nit.